El 2011 es commemoren els 75 anys de l'inici de la Guerra Civil i, per tant, doncs, és un moment simbòlic o important per rememorar que la Guerra Civil també va ser una guerra cinematogràfica. És a dir, les diverses parts en un conflicte van aportar elements de propaganda que en el seu moment doncs, van tenir una importància decisiva en el curs de la guerra, portant diferents punts de vista, conscienciant diversos sectors de públic, i amb el temps doncs, aquest registre de la història, queden ja molt pocs supervivents directes, doncs, el cinema s'ha convertit en el gran vehicle de la preservació de la memòria d'aquells fets, i per tant ens semblava que una exposició que mostrés la Guerra Civil des dels diversos punts cinematogràfics doncs, tenia molt sentit. Jo crec que el cinema dona la visió de la Guerra Civil amb tota la seva complexitat. I això és el que aquesta exposició intenta mostrar. És a dir, no és un conflicte només entre dos bàndols, entre els republicans i els nacionals, els franquistes, sinó que hi havia moltes més forces amb litigi, diversos partits i organitzacions polítiques, intervenció estrangera, etc. I cada una d'elles va tenir la seva expressió cinematogràfica o la seva voluntat de propaganda a través del cinema. El conjunt d'aquesta sèrie de visions, aquesta visió polièdrica, és el que jo crec que reflexa la gran importància que el cinema va tenir en el desenvolupament del conflicte de la Guerra Civil. L'exposició està estructurada bàsicament en tres parts. Una és el cinema en estat de guerra, i el cinema en estat de guerra vol dir el cinema durant la Guerra Civil, i això a la vegada es divideix en dos blocs. Un és el cinema produït durant la Guerra Civil, tant el cinema de propaganda com el cinema de ficció pel públic de la rereguarda, i d'altra banda, com es rebia el cinema, és a dir, quin paper va jugar el cinema durant la Guerra Civil. Estem envoltats doncs, de pel·lícules rodades durant i pel·lícules exhibides durant el conflicte. Aquesta primera part, la part contemporània, va seguida de dues formes d'abocar els fets. Un, a partir de la reconstrucció de la ficció, les pel·lícules de ficció, que també des de diferents bàndols reconstrueixen què és el que va passar, i, d'altra banda, la memòria documental, és a dir, l'evocació a partir de testimonis directes o d'imatges d'arxiu dels fets que van succeir en el seu moment. Jo crec que una de les claus de l'exposició, una de les coses que nosaltres volíem reivindicar, són els propis fons de la Filmoteca de Catalunya, i en aquest sentit doncs, estem molt satisfets de que un percentatge molt important, potser un 70% de l'exposició, són materials de procedència pròpia dels nostres fons documentals. I d'altra banda, doncs, hem comptat amb la col·laboració de diverses institucions, fotògrafs, cinemateques, arxius, donacions particulars, doncs, que ens han cedit una sèrie de materials que ens eren indispensables, diguéssim, per establir aquest discurs expositiu de totes aquestes diferents visions de la Guerra Civil a través del cinema.